Bé, bona tarda. Si us sembla, anirem començant aquest acte. Abans de començar, només us demanaria, de si cas, els últims esdeveniments que han passat al país veí, a França, sí que per tant, no podria seguir sense comentar-ho. Sí que m'agradaria un moment recordar-ho, solidaritzar-nos també amb les víctimes de l'atemptat a França, evidentment compromís amb la llibertat d'expressió i, evidentment, també compromís amb la integració de les persones i, per tant, de construir un sol país. Per tant, ho dic perquè, si no, crec que sortiria en algun moment de l'acte i crec que caldria fer-ne una menció. Dit això, per què estem aquí? Per què hem fet aquesta convocatòria i què us volem explicar? Doncs bé, bàsicament per parlar de la Seu. Per parlar de la Seu, d'on som i el que és més important, de cap on anem. De ben segur que tots els que estem aquí ens estimem la Seu, sempre hem valorat moltíssim aquesta personalitat pròpia que ha tingut la nostra ciutat, en aquest marc incomparable que és el Pirineu. Jo sempre dic una cosa que m'agrada molt, és que a nosaltres ens mou la Seu. Mou la Seu i, per tant, cal tenir molt clar què és el que fa que tu estiguis treballant per una causa. Però també és veritat que ens inspira molt el Pirineu. I sempre hi ha hagut una vocació que la Seu i les seves accions, evidentment, també arrosseguessin el Pirineu. L'acte d'avui tenim diferents objectius. En primer lloc, de presentar-vos aquesta nova plataforma que es diu Plataforma Compromís per la Seu, la nostra prioritat. Què és això? Doncs bé, és el que una mica tots els que esteu aquí hem anat parlant ens heu demanat moltes vegades, que és, escolta, no podeu fer un projecte que sigui per treballar per la Seu, que sigui per arreglar els problemes de la Seu, que es treballi des de la Seu, que sumi, que tingui idees noves, que sigui un nou projecte, que il·lusioni, que intenti lluitar amb eines, lluitar contra els grans problemes que avui estem vivint. I això és el que hem fet. I això és el que hem fet. Intentem, fem una crida amb aquesta nova plataforma ciutadana de participació, de sumar sensibilitats diferents. Tots els que estem aquí tenim sensibilitats diferents, ideologies diferents, alguns més similars. Jo mateix tinc la meva, però crec que a l'hora de parlar de la Seu el que la gent ens està demanant és precisament que, independentment que siguem més independentistes, que siguem més federalistes, que a nivell nacional pensem una cosa més enllà, o que a nivell ideològic siguem més d'esquerres, més de progrés, que defensem una vivenda digna, que hi ha molta lluita social en aquests moments, o també lluita empresarial per tirar les empreses endavant i crear ocupació. Més enllà d'això, què ens està demanant la gent? Cal sumar per construir un projecte col·lectiu. Sortir al carrer i estar al costat de la gent per decidir entre tots, en base, evidentment, en uns pilars fonamentals, però decidir entre tots cap on ha d'anar el nostre futur. La gent està farta que els diguin com s'han de fer les coses i no els convidin a participar. Ho hem vist i, per tant, ja ho sabem, no ens repetirem. Però més enllà d'això, per tant, escolta, doncs mira, presentem una eina, una plataforma que pretén això, sumar esforços, posar la Seu al davant i, evidentment, veure quina és la realitat actual i intentar fer un pas endavant per tal de superar-ho. Qui baixi el cap i estigui resignat, qui digui que no hi ha res a fer, que estem molt lluny, el Pirineu està lluny, hi ha males infraestructures, no hi ha inversió i que, per tant, que no ens en sortirem, jo li diria, fa 30 anys em va passar una de molt grossa. D'un desastre natural, d'una crisi econòmica galopant als 80, se'n va fer la canalització del riu, se'n va fer una transformació urbanística de tota la ciutat, es va fer el Parc Olímpic del Segre, i es van fer les Olimpiades. Es va situar la Seu al mapa mundial, que no és poc. Venint d'una desgràcia, es va generar una oportunitat. Per tant, a mi sempre m'han ensenyat que la vida res és gratis, res és regalat. I qui s'hagués pensat que ho teníem tot fet, doncs evidentment s'ha equivocat. Hi ha molts problemes, hi ha crisis i al Pirineu hi ha doble crisi. I a la Seu igual tenim una tercera crisi, que és que Andorra no accepta més treballadors.
Perquè veieu una mica la dimensió del problema. Tots estan fotuts, sí. La Seu estem pitjor. Per quins motius? Als anys 80 i els 90, que hi havia crisis, no pujàvem, no passàvem de 250 a 300 aturats. En poblacions similars, quants aturats tenim ara? Doncs la capital en tenim pràcticament 1.000. Pràcticament 1.000. La capital del Pirineu que té més aturats, la Seu. La renda per càpita era la tercera comarca del Pirineu en renda per càpita fa més de 10 anys. Actualment és l'última comarca del Pirineu en renda per càpita. Per tant, som els més pobres quan érem els tercers més rics. I la despoblació, aquest drama de les zones de muntanya. Despoblació vol dir que les botigues no venen, que els restaurants no funcionen. Vol dir que els joves se'n van i no tornen. És un gran drama amb prop de 1.000 persones que també han marxat de la Seu. Per tant, i també és la capital del Pirineu que més població ha perdut. Per tant, poca broma. Per molts motius, i alguns ja els he dit. També perquè som la població més gran. Però cal veure les dades, sortir al carrer, veure què és el que la gent està demanant i precisament fer un revulsiu, crear un revulsiu, reaccionar per tal de generar noves oportunitats. Les gràfiques són molt clares. L'atur puja, la població baixa, per tant, aquests són alguns dels reptes que caldria afrontar. Què farem? L'acte farem un repàs, una diagnosi de la situació actual, hi ha una part de crítica, intentarem fer-la allò sense que sigui molt agre, perquè hi ha tota la part de crítica d'allò que es podia haver fet millor, sempre hi ha una proposta de com es podia haver fet, i un segon bloc que serà una sèrie de compromisos que creiem que aquest compromís per la Seu hauria d'abordar. Uns blocs, 3 blocs de compromisos, de propostes. Al final també obrirem un torn de reflexions, de preguntes, perquè al final hem vingut aquí. Això hauria de ser, la idea és precisament d'agrupar sensibilitats i de que ho construïm entre tots. Avui comença, però no s'acaba. A partir d'aquí, a la part de crítica de coses que podíem haver fet diferent. Hem fet un bloc d'urbanisme, un altre de serveis públics i un altre de gestió pública. L'urbanisme, les ciutats de qualitat es construeixen en base a l'urbanisme i a la planificació de les seves ciutats. Es pot facilitar la qualitat de vida de la gent amb l'urbanisme. És més, podem dir al revés, és impossible tenir qualitat de vida en una ciutat que no estigui ben planificada, ben organitzada. I això és un tema que ens preocupa. S'ha parlat molt del Mercadona. Vinga, ens traiem el Mercadona. Estem en contra del Mercadona? No. Supermercats n'hi ha i n'hi haurà a la ciutat. El que estem en contra és que el que es pugui fer a Mercadona no es pugui fer a cap altre lloc de la ciutat. Que modifiquem en determinats moments, com vosaltres voleu fer llicències administratives, que necessiteu llicències, necessiteu papers, truqueu a l'Ajuntament, doncs escolta, tenim unes normes que han de ser les mateixes per tothom, que s'adapten i es modifiquen per intentar millorar la qualitat de vida de tots plegats. La norma és la garantia de tots plegats. I el que no pot ser és que quan vinguin determinats casos es modifiqui les vegades que facin falta les normes, d'acord? Per beneficiar concretament a un projecte. Un projecte que d'altres, a més, pot perjudicar la filosofia o la Seu que nosaltres volem pel futur. Per tant, supermercats sí, integrats a la trama urbana, integrats a la ciutat. Tema Mercadona, llavors la foto que teniu aquí és de la baixada del Molí, de la promoció de la baixada del Molí, ja ho hem dit també. Escolta, una construcció que va ocupar una plaça pública. I en comptes de dir, escolti, vostè retiri, modifiquem el pla general. Modifiquem el pla general per tal de donar cobertura legal. Llavors, he posat el tema, l'exemple del Consell Comarcal, per allò, hem triat allò, 3 exemples per intentar que es vegi el que volem il·lustrar de la importància de l'urbanisme. La seu del Consell Comarcal, aquesta ampliació que costa prop de 2 milions d'euros, que si us hi fixeu, la cantonada fa 90 graus. I aquella zona d'allà, si tu fas una obra, estàs obligat a fer un xamfrà, a retirar-te. Resulta que aquí ens ho vam descuidar. Però no passa res, perquè llavors també vam modificar la normativa municipal per donar-li cobertura legal. Clar, això pot semblar una anècdota, però cal ser rigorosos, perquè si no, els ciutadans vosaltres, quan us posen una multa, quan us diuen que això no ho pots fer, quan us diuen que això ho has de fer d'aquesta manera o d'aquella altra,
home, doncs llavors la gent s'enfada. I per tant nosaltres diem, modificar les normatives per adaptar-les? Sí. Per crear ocupació? Sí. Però per tots. Per tots. Per altra banda, un tema que ens preocupa especialment. Hi havia un especialista en dinamització comercial que ens deia, el centre històric. Independentment que vulguis, i veig molts empresaris aquí, i us agraeixo que estigueu aquí, que no són del centre històric, ho dic, independentment que vulguis promocionar l'Eixample, comercialment, independentment que vulguis promocionar l'Avinguda Salòria, comercialment, és molt important tenir un nucli, un centre de gravetat molt dinamitzat, molt ordenat i molt dinàmic. I aquest centre normalment és el centre històric i aquí has d'anar fent com capes, anar dinamitzant i anar intentant que estigui la via pública ben cuidada, que la gent hi vagi a viure, que no hi hagi problemes de convivència i això el que et permet és anar fent com unes capes de seda, anar augmentant aquesta dinamització i que arribi al màxim de punts de la ciutat. Perquè al final això és el que crea fluxos de gent, si no t'acaba quedant una ciutat descoordinada i desconnectada. No pot ser, el centre històric és l'ànima de les ciutats i no tenim altre remei que cuidar-los. Alguns dels que esteu aquí m'heu vingut a veure a mi i m'heu dit, escolta, tenim un problema perquè hi ha pisos on s'exerceix la prostitució. I ho dic així perquè al final és així, llavors hi ha un augment de la proliferació d'activitats il·legals que com ho hem de tractar? És molt important, fermesa per una banda i llavors, evidentment, buscar alternatives per a la gent que igual també s'ha trobat en aquestes circumstàncies. Això s'ha d'abordar i moltes vegades en els llocs més sensibles com el centre històric, que també hi ha, doncs és on més afecta. I això fa un efecte crida. Els veïns se'n van, els comerços tanquen, l'entorn es va deteriorant i per tant és un efecte crida que cal evitar. Hem posat a l'últim bloc d'urbanisme, posem-ho de l'Horta del Valira. Només dir que l'Horta del Valira se n'ha parlat molt. Hi ha dues coses. L'urbanització, que sapiguem, això crec que és important també explicar-ho molt. Quan es fa una nova zona d'urbanització, actualment l'Horta del Valira no està acabada formalment. No està acabada perquè hi ha un problema amb el subministrament elèctric. Ja ho hem explicat, però costa a vegades que arribi. Costa 1,3 milions d'euros acabar de portar la potència elèctrica necessària per acabar aquesta urbanització, quan fa 4 anys que està acabada. Qui ho pagarà? Ja les obres s'han encarit més del compte, quan les obres s'han anat retrasant per diferents motius que no venen a compte, doncs bé, cal treure 1,3 milions d'euros d'una obra perquè no s'havia fet una previsió tan important. Bé, al final les coses són com són, però cal abordar aquest tema, cal solucionar-ho, cal fer l'entrega definitiva de les obres i cal resoldre un tema que també hi ha gent aquí que m'estimo molt i que ho han passat molt malament i que ho vull dir-ho i que han mal resolt el tema dels habitatges socials. No pot ser. L'administració pública, si fa habitatge públic per a les famílies amb problemes, el que ha de fer és ficar diners per fer habitatge públic. No pot ser que d'una urbanització d'un sector com és l'Horta del Valira, que a l'Ajuntament li queda parcel·les gratis per fer promoció pública, perquè la llei d'urbanisme així ho diu, doncs llavors digui, no, ho trec a subhasta, i aquí posa 1,4 milions d'euros, ho treu a subhasta, ingressa 1,4 milions d'euros i llavors a canvi permet que l'empresa construeixi el màxim que permet la llei del preu. I què passa? Que a 2.100 euros al metre quadrat no es venen els pisos i que les famílies se'n van als bancs a demanar crèdit, els bancs per acabar de fer la compra-venda, i els diuen que no. Total, al final ens hem trobat un bloc sencer de 46 pisos, 6 habitatges, pràcticament buit, i les famílies no tenen pis i no tenen fiança. Una part, i el que és més important, per la filosofia que ha d'impregnar tot això, hi pot haver un error, però el que no pot ser és que quan un governa, governa per servir. El que no pot ser és que no trobessin ni un interlocutor ni una defensa de l'Ajuntament, perquè la responsabilitat de vivenda pública és de l'Ajuntament, de l'administració pública. I tots ens podem equivocar, però cal donar la cara i cal ajudar les famílies, que aquells estalvis, en molts casos, eren els estalvis de molts i molts anys. Gestió pública, un altre apartat, gestió pública, llavors farem serveis. Gestió pública, dic, home, cal fer un replantejament de com es gestiona. Venim d'uns anys, que és cert, no només a la Seu, sinó a molts llocs. Creem societats municipals, societats mixtes, i fem una
centrifugació dels serveis municipals. Aquí hem posat la més coneguda, que nosaltres hem dit diverses vegades, és la Societat d'Habitatge i Urbanisme. Home, en alguns casos molt concrets pot servir per agilitzar tràmits i per fer les coses per donar un millor servei, però ens estem trobant que el que s'utilitza en les societats per endeutar-les, que no computa com el deute de l'Ajuntament, perquè hi hagi menys control administratiu i burocràtic, perquè el funcionament de contractació és diferent. I clar, hem arribat al cas, que suposo que ho haureu vist, la consultoria aquesta FIAL, i dic, home, ha arribat al punt, que no sé si suposo que ho sabreu, permeteu-me que ho digui, aquestes investigacions judicials a Torredembarra, en el qual s'ha vist que s'utilitzaven societats instrumentals per fer coses que no tocaven, doncs resulta que... Per què passa això? Home, doncs perquè aquests assessoraments d'aquest tipus d'empresa, consultories urbanístiques i financeres i d'organització municipal, el que fan precisament és això. Crea una societat aquí i una societat allà i, per exemple, la societat d'habitatge no té treballadors, o té molts milions de pressupost, no té treballadors. Com pot ser això? Per tant, nosaltres que diem, escolteu, deixem de centrifugar les competències que han de ser de l'Ajuntament, que són els vostres diners i que vosaltres heu de dir en què passa, heu de controlar, deixem de centrifugar i que passin a l'Ajuntament amb els controls que toca, que puguem comparar què ha passat l'evolució dels diferents anys. I us ho diu un que està a l'Ajuntament i que té accés a tots els números. Impossible controlar quan es gasta en personal, quan es gasta en capítol 1, capítol 2, capítol 3 de l'Ajuntament. És impossible, perquè unes coses s'han anat a un consorci, altres coses s'han anat a la societat, les altres coses s'han anat per altres finalitats. Per tant, cal fer un replantejament i cal recuperar eines, recuperar competències i si la gent demana transparència i tenir informació, doncs cal tenir on millor que l'Ajuntament, funcionaris, amb interventors, amb secretaris, amb els grups municipals i on els ciutadans van a dir, escolta, explica'm això. 500.000 euros en contractacions amb serveis urbanístics i financers. 500.000 euros sense ni un concurs públic. 500.000 euros dels darrers anys. Molts d'aquests estudis, a més, no han servit per res. Per dir que es fessin societats instrumentals o, per exemple, per fer l'estudi de la piscina, o per fer l'estudi de la residència, l'estudi de l'hospital nou, l'estudi de desenvolupar urbanísticament els bombers, per tant, coses que a més no s'han fet. Per tant, nosaltres dic, s'ha d'invertir en allò necessari? I tant, i tant. Però amb allò precisament que és necessari. Impostos. Qui us digui no hi ha diners, home, aviam, jo crec que els ajuntaments són els que menys han notat els impostos. Sí, amb algunes llicències, però l'Ajuntament té 12,6 milions d'euros de pressupost. D'on venen bàsicament? La part troncal, el 30% dels impostos, de les butxaques de la gent. De contribució IBI, que és el principal. Si veieu aquesta gràfica, doncs bé, estàvem a 1,8, estàvem a 1,9, estem a 3,8 milions d'euros d'ingrés d'IBI a l'any. Perquè es feu una idea, si mirem IBI per habitants, estem més o menys com Barcelona. La ràtio IBI dividit pel número d'habitants, estem a la mateixa ràtio que Barcelona. Paguem impostos? Jo crec que aquí no hi ha ningú tan cínic, que li agradi pagar impostos, però sí és cert que tots creiem que sabem que és necessari pagar impostos, però a canvi hem de tenir serveis de qualitat. Tenim els mateixos impostos, tenim els mateixos serveis que Barcelona? No. Per tant, jo crec que al final la gent el que ens retreu o que la gent no entén és de dir, el que no pot ser és que paguis més impostos i per tenir pitjors serveis. I més en un lloc com la Seu, que no tens alternatives de molts serveis públics a l'entorn. Inversió pública. Evidentment, asfaltar els carrers està bé, està de mantenir la via pública ordenada i per tant estem d'acord i evidentment que no tot s'ha fet malament, però sí que cal prioritzar inversions públiques que generin ocupació, productives, que dinamitzin el turisme, que facin venir gent a casa nostra, que precisament omplin els carrers de gent, que s'entri els comerços i es consumeixi. Per tant, veiem com els darrers anys no hi ha hagut una inversió clara en infraestructures que precisament ajudi a tirar endavant. La prioritat i la diferència entre quan no hi havia crisi i ara que hi ha crisi, sobretot, qualsevol inversió, qualsevol cèntim d'euro ha de tenir un retorn en generar ocupació i llocs de treball. Una inversió productiva que nosaltres no entenem, com encara no s'ha acabat, per exemple, la fibra òptica. El que ens acosta
Què ha de fer que una empresa de la Seu pugui competir amb una empresa de Sud-amèrica, amb una empresa de Polònia o amb una empresa de Hong Kong? La fibra òptica. Fa 10 anys que estem foradant carrers per fer la fibra òptica. Hi ha fibra òptica avui dia aquí? No, no. I això és el que ens pot, és el gran canvi que pot fer que les nostres empreses, que algunes ja n'hi ha algunes que venen arreu del món, però és que n'hi hauria d'haver 20 vegades més. I això fa un creixement exponencial a les empreses que venen per internet, ho sabeu. I és igual que estiguis a la Seu com que estiguis a Arsènal. És igual. Si fas bé la feina, i a més és empreses que generen valor afegit, a més que ocupen normalment persones joves i que a més tenen molta capacitat per créixer. Hem posat aquí 4 exemples de despeses innecessàries que nosaltres no les comentarem molt, però ja per acabar, allò per dir, si no hi ha diners, escolteu. Espai Armengol, ja ho hem dit molt, al carrer Major vam fer unes obres amb 1,5 milions d'euros, s'ha de tornar a arreglar perquè hi ha alguns llocs que ja s'està deteriorant. I una oportunitat molt important, que nosaltres teníem moltes expectatives, la Ciutadella de Ciutat, l'Escola Joviat, n'heu sentit a parlar, L'Escola Joviat tenia uns compromisos, que és fer una escola de formació. Doncs no només no ha complert des de fa anys que no feia formació, sinó que se'n va i a més l'Ajuntament l'indemnitza amb 577.000 euros. Perdona, si incompleixes te'n vas i no cobres. Resulta que, se'n van i cobren. I a més perdem un espai públic que havia de ser un espai de formació i que per tant també havia de ser un espai de la gent del Seu. Tenim una proposta també de dinamització i de recuperar aquest nou gran espai públic a la Ciutadella de Ciutat, però també és cert que és començar de zero. I per tant allò havia de ser un espai de formació. I si alguna cosa no funcionava ho podíem canviar. Bé, el que comentava abans, tant les inversions productives, les inversions han de ser productives com evidentment cal veure com generem llocs de treball, reactivació econòmica. Molt fàcil de dir, molt difícil de fer, però precisament això requereix, llavors ho comentarem més endavant, es pot fer de moltes maneres i s'ha de fer de moltes maneres perquè depèn de moltes coses. Perquè nosaltres, com diu alguna persona vinculada al turisme, turísticament som multidestinació. Doncs econòmicament i empresarialment també som multidestinació, perquè nosaltres haurem de viure del 2020 al 2030 què serà la Seu si no una suma de petites coses. També d'uns grans eixos que llavors comentarem. Nosaltres creiem que, escolta, a casa vostra, quan hi ha problemes, el que voleu és recursos i tenir les eines per resoldre els problemes i per tirar les coses endavant. I resulta que allò que dèiem de centrifugar, cada vegada van més competències a les societats, però que cada vegada també entreguem més competències al Consell Comarcal. I és una cosa, quan dic, home, jo què és el que més valoro de la Seu, què és el que més m'agrada de la Seu? Home, doncs que la Seu té personalitat pròpia i que la Seu sempre ha tingut esperit de capitalitat i que la Seu vol tenir eines per lluitar contra la crisi. I què és això d'entregar la gestió de les escombraries reconegut a tot Catalunya des de fa molts anys al Consell Comarcal, quan ja funciona a la mancomunitat i que precisament el que hem de fer és potenciar-ho? O què és això, aquest edifici on estem pràcticament també gestionat pel Consell Comarcal? O els serveis socials a través del Consorci que també a la pràctica ho acaba controlant també el Consell Comarcal. Nosaltres creiem que cal eines, instruments per tal de superar la situació actual i per tal de lluitar contra la crisi. I vosaltres aneu a demanar comptes a l'Ajuntament, doncs escolta, 16,6 milions d'euros. I si poden ser més, que en siguin més i que quan tingueu un problema es resolgui. En serveis socials, en escombraries o amb el que sigui. Si la gestió fent això fos millor i més econòmica, doncs que és al revés. Què ens estem trobant? Que ho estem encarint tot i amb una gestió més ineficient. I un element que no és quantificable econòmicament, però que és molt important avui dia, que és la transparència. Què és la transparència? El que dèiem abans. Quin pressupost hi ha a l'Ajuntament? Quan es gasta? Quan es gasta a final d'any? Donem comptes i per tant que quedi tot molt clar, que es pugui comparar què baixa i què puja. La llar d'infants, jo que és un tema que l'he viscut molt de prop i m'ha preocupat molt mirar la gràfica. Teníem 179 nens a les llars d'infants el 2009. Una gestió molt bona el 2009. Qualitat, les educadores motivades, els pares contents,
els nens ben atesos i ben formats, estem a 74. Hem perdut el 60% dels nens de les llars d'infants. Home, la natalitat ha baixat un pèl, però ja us dic jo que no ha baixat. Acomiadaments d'educadores. Pugem, quan hi ha més crisi econòmica, la gent no té diners a la butxaca, és quan més pugem quotes. Al final, tot això és la llei de l'oferta i la demanda. La gent no porta els nens a les escoles. Horaris que no estan gens adaptats als horaris de la gent, dels horaris laborals dels pares i les mares. La llar d'infants del centre, una referència durant 30 anys la grandalla, la tanquem. Per tant, jo sí pensava que això ho teníem tots clar. Les llars d'infants funcionaven i el que havia de fer precisament és potenciar-les. Donar les gràcies a les educadores i als pares i les mares que han confiat en la grandalla durant tants i tants anys. Al final jo crec per això que la realitat s'imposa. I a la Seu fa falta una llar d'infants al centre. I per tant la llar d'infants a la grandalla s'obrirà. Serveis socials. Aquí us voldria dir dues coses. Primer de tot, agrair la gran feina que fan Càritas, Seu Solidària i Creu Roja i altres entitats de la Seu, que ajuden amb molts pocs recursos a intentar que la situació no sigui més dramàtica per moltes famílies i moltes persones del que és. Però el que en cap cas pot passar és que assumeixin la responsabilitat de les administracions públiques. En cap cas poden suplantar la responsabilitat que tenen les administracions públiques en aquest sentit. I això és el que està passant. I diu, que no hi ha diners. Perquè sempre surt això de no hi ha diners. Mireu, els últims 3-4 anys han sobrat el 60% dels diners de serveis socials, han sobrat el 50% un altre any, han sobrat el 40% dels diners un altre any. És inconcebible, en el pitjor moment de la crisi econòmica, que s'obri la meitat del pressupost de serveis socials d'ajudes a les famílies. Per tant, dir, home, alguna cosa deu estar passant. Dius, home, no hi ha necessitats. Home, o sigui, hi ha necessitats. Mai a la història de la Seu, la història democràtica de la Seu, mai havíem tingut tant atur. Hospital. Ai, mare, ara sí que... Com ho enfoquem, això? Si féssim una enquesta i diguéssim quin és el servei públic, el que més us preocupa dels serveis públics de casa nostra? L'hospital. Els treballadors també, els professionals també, i els usuaris també. Bé, és molt clar, Mireu la gràfica d'ingressos, diu, quan tu per funcionar et vas baixant els ingressos que reps de la Generalitat i que ja han baixat un 20% els darrers anys, doncs arriba un moment que no pots garantir els especialistes, que no pots garantir la freqüència d'aquests especialistes que venen, que per anar al dermatòleg te n'has d'anar a Lleida, doncs ho trobo un escàndol, perdoneu, no pot ser. I això va començar el 2009, escolta, llavors hi havia coses que s'havien d'arreglar, però home, si tu et van baixar l'aportació que necessites per funcionar, doncs fa que qualsevol mínima intervenció, qualsevol mínim servei molt quotidià és de desplaçar-te 140 quilòmetres. I això no ho volem. Jo crec que el que hem de donar també un missatge als treballadors que tampoc no tenen cap culpa, i això ens ho diuen els treballadors, part dels usuaris, però també ens ho diuen els treballadors, que volen eines per funcionar. Altres llocs han inaugurat hospitals, però no volem un hospital nou, volem que el que tenim i els diners que s'han gastat en inversió funcionin. I per tant, tots sabem que un escàner o tots sabem que un qualsevol aparell necessita de treballadors que el facin funcionar, necessita d'uns professionals que ho puguin tirar endavant. Per tant, i un altre element, aquí tenim aquesta mena d'organització estranya en forma de patronat a l'hospital, però siguem conscients que l'Ajuntament també aquí té una responsabilitat molt important perquè té la presidència del patronat i que per tant aquí hem fet aquest sistema mixt, que a vegades es pot no entendre, però jo crec que també aporta un component de proximitat i precisament de demanar comptes als regidors de l'Ajuntament de dir què és el que està passant i entre tots decidim quins serveis ha de tenir l'hospital i per on no passem. Ens hem d'ajustar el cinturó i ho hem de fer bé, ho hem de fer bé perquè a vegades no s'ha fet prou bé, però llavors hem de tenir molt clar, escolti, això és els mínims dels mínims. M'he posat molt sèrio, però és que la sanitat no s'hi juga. Si passem, bé, abans de passar a la part de propostes, jo he posat aquestes dues frases, de la Seu recula cal un canvi. Bé, escolti, calen molts de canvis, però sí que és cert que amb dades econòmiques, dades socials, dades, sobretot la percepció del carrer del que la gent ens diu, és que, escolta, que cal un revulsiu.
a nivell econòmic, a nivell social, a nivell de pèrdua de població. I sobretot el que no ens podem permetre és recular més que els nostres veïns. No ens podem permetre recular més que els nostres veïns. I això està passant. Això està passant. Sort perd menys població que nosaltres, Viella en perd menys que nosaltres, Tremp en perd menys que nosaltres, Puigcerdà en perd menys que nosaltres. Els diners que tenim per habitant hem retrocedit més que els nostres veïns. I jo, què voleu que us digui? Què aspiro? Home, tenir un Pirineu viu, dinamitzat, però sobretot que l'alma mater d'aquest Pirineu sigui la seu, que li toca, per pes demogràfic, per pes econòmic, per persones emprenedores i amb talent, també, i el que els hem de dir a aquestes persones és que no marxin, que es quedin, que aquí hi ha projecte. Hem preparat 3 compromisos. Compromís amb la transparència, compromís amb les persones, compromís amb l'ocupació. Són 3 blocs, en podria ser molts més, i precisament la proposta és, escolta, avui fem un tret de sortida, fem una proposta, però això és el que a partir d'ara anem fent diferents trobades per intentar construir entre tots. Però sí que creiem que era important de presentar-vos ja alguns d'aquests compromisos cap on havia d'anar. A risc de ser reiteratiu, però jo crec que és el que avui estem aquí precisament perquè la gent vol, i ho hem vist a nivell nacional, a nivell català, a nivell de la Seu, que és el que sempre ha de ser, i amb un projecte local és una altra manera de fer les coses, de proximitat, escolti, que el poble, els regidors, els treballadors, escolti, proximitat, treball de carrer, arremangar-se. Jo crec que al final són coses de sentit comú. Transparència en la informació. No pot ser que no cridem a la gent per donar explicacions en què ens gastem els diners, per definir entre tots plegats quins són els projectes de desenvolupament econòmic als quals apostarem, quants diners hi ficarem, si a la gent li sembla bé o no li sembla bé, de demanar comerciants, de demanar empresaris, de demanar inversors, de demanar treballadors, que apostem tots en una mateixa línia. Perquè si no triem nosaltres, entre tots vull dir, doncs algú triarà per nosaltres. I el que triarà per nosaltres serà la inèrcia i seran activitats, evidentment, que no generen valor afegit a la nostra ciutat. Democràcia participativa, rebre la gent, coses evidentment de sentit comú, i aquesta plataforma el que busca precisament és això. Les persones, Hospital de la Seu, escolteu, si estem junts i amb contundència i fermesa anem a demanar a la Generalitat, escolta, l'Hospital de la Seu, que té un pressupost irrisori en comparació al pressupost de sanitat de Catalunya, si nosaltres diem, escolta, l'Hospital de la Seu necessita aquests serveis i, per tant, nosaltres ens comprometem a fer una bona gestió, però necessitem aquests mínims per funcionar. Sense això és impossible recuperar la segona planta de l'hospital tancada amb Candaus, recuperar les especialitats i les freqüències perdudes, recuperar el personal acomiadat també que s'ha perdut i garantir serveis que actualment bàsics i diaris i molt utilitzats que no s'estan donant a casa nostra. Per tant, compromís, fermesa i negociar amb la Generalitat un nou pacte, un nou acord. Acord a 5-10 anys vista que asseguri que l'hospital no es tanca. Quan dic no es tanca vull dir serveis de l'hospital, especialitats, llits, etc. o personal. Deixant de banda de l'impacte sobre les nòmines que tenen el consum, el fet de cada dia que baixen funcionaris i treballadors públics a casa nostra és un impacte molt important a tota la Seu, a nivell de consum, de lloguers, evidentment. La Seu és prou petita com perquè ho notem de seguida. La grandalla no m'allargo, s'ha de dir la grandalla. Cost-benefici. El benefici de tenir la grandalla és molt i molt més gran del cost que suposa fer-lo funcionar. Molt i molt més gran, deixant de banda una altra cosa. Què han de fer les famílies? Com que no tinc feina, em quedo a casa i cuido els nens. No, perdona. Preus assequibles per les famílies i aquell que no pot pagar llar d'infants subvencionada precisament perquè puguin anar a buscar feina. I qui són les persones que precisament si no porten els nens a llar d'infants deixen de buscar feina o només busquen una mitja jornada? Les dones. Les dones, com estàvem fa 20-30 anys. Per tant, jo crec que tenim clar, tenim un bon equipament, tenim uns bons professionals i això caldrà replantejar, com també evidentment les competències de serveis socials que ja ho he comentat. Com creem ocupació? Escolta, la gent ens diu que l'Ajuntament funcioni,
que no m'apretin molt amb els impostos, que em contestin. Sobretot, que es creï ocupació. La gent vol feina. L'Ajuntament crearem feina? Evidentment, no. Però l'Ajuntament, les administracions públiques són les que coordinen, planifiquen, i precisament això és el que s'ha de fer entre tots plegats, perquè no ens en sortirem, per donar màximes facilitats a la creació de llocs de treball. Diré diverses coses, i segur que me'n deixaré, i alguns experts en economia o que tenen empresa em diran, però no has dit això, o no és tan fàcil allò altre. Evidentment. És que no us demano una adhesió, no us demano que estigueu d'acord amb tot, és que tingueu esperit crític, que sigueu crítics i que veiem entre tots com ho podem fer. I segurament que tots tenim part de raó. Màximes facilitats per crear llocs de treball. Això com es fa? Home, per exemple, una cosa molt senzilla, que no costa ni un cèntim d'euro. Quan una persona ve a l'Ajuntament i vol crear empresa, un emprenedor, una persona que vol fer activitat econòmica, escolta, hauria de tenir un interlocutor. I aquest interlocutor és el que es baralla amb l'arquitecte, amb l'oficina tècnica, amb recaptació, amb qui sigui, i que precisament li facilita al màxim les coses. Perquè penseu que no només és l'Ajuntament, seria com una mena de finestreta única. La finestreta única s'utilitza molt en tema administratiu. Però cal fer això, i és molt senzill. L'Ajuntament no és tan gran i la seu és prou petita. Per tant, cal que tinguin un interlocutor i màximes facilitats. Això és un tema molt senzill, que no costa un cèntim d'euro i que es pot fer d'un dia per l'altre. És el que ens demana la gent, de dir, escolta, no, és que el que més mal de caps m'ha donat quan he volgut crear la meva empresa ha sigut els tràmits administratius burocràtics. Tots no els solucionarem perquè molts no depenen de nosaltres, és cert, però l'Ajuntament se'n fan, se'n fan. I si ha d'anar molt, i els que sou empresaris d'aquí, ho sabeu. I per tant s'agrairia empatia amb el que s'hi està jugant els diners, i llavors, doncs això, facilitats i precisament tenir un interlocutor que pugui tirar-ho endavant. Com creem ocupació? Doncs home, mirem allò que ens fa diferents. Si volem fer una SEAT aquí, ho tenim una mica complicat. Aquí hem de mirar allò que ens fa diferent. El sector agroalimentari ens fa diferent. És un sector de futur. I ha canviat molt. L'agricultura és l'activitat econòmica més antiga i és la que més ha innovat. La gent es pensa que només s'innova amb noves tecnologies. No. Sector agroalimentari. Hi ha una proposta que està sobre la taula, que seria molt fàcil d'adoptar, que l'està fent França, que està al reglament de la PAC, que és dedicar el 5% dels diners de la política agrària comuna, els diners d'agricultura que venen d'Europa, 5% a zones de muntanya. Això suposa, amb el nou període de la PAC, que són 6 anys, 2.500 milions d'euros en polítiques de muntanya. Això és molt factible, molt factible. Cal buscar el consens perquè a Catalunya i a Espanya hi hagi un consens necessari per tal de demanar que s'apliqués aquest 5%. Això sí que és crear estructures pirinenques i, per tant, eines de dinamització. La caldera centralitzada de biomassa i la xarxa de distribució d'equipaments públics. Ribes de Freser ja ho ha fet. Sort ja ho ha fet. Què tenim que ens fa diferent de la resta? El sector agroalimentari, evidentment, productes de qualitat, de la terra, formatges. Doncs bé, gestió forestal. Tenim entorn natural molt gran, per tant, l'aprofitament forestal i de la biomassa que fa tant temps que en parlem, una gran caldera de biomassa que abasteixi tots els equipaments públics. Gastem menys combustible. Desenvolupem una activitat sostenible. I a més generem ocupació en neteja de boscos i amb la gestió també dels treballadors de la central. A Ribes de Freser, fins i tot empreses privades que donen servei públic, hotels i altres equipaments privats, també han pagat un cànon per connectar-se a aquesta xarxa de distribució de la caldera de biomassa. Per tant, fa 10 anys que estem sentint a parlar de la gran planta de biomassa a nivell comarcal, i això no arriba. La Seu té un consum anual de combustible molt alt. Escolta, en 5, 6, 7 anys, això està amortitzat. I sobretot que té un gran potencial de creixement. Per tant, aprofitem. Definitiva, ho farem una altra vegada nosaltres sols? No, impossible. Qui són els protagonistes que creen ocupació? Ho hem dit moltes vegades, això, i per tant ho poso aquí amb la consciència tranquil·la que diverses vegades ho hem dit. Els empresaris, les entitats que agrupen empresaris, els emprenedors, assentar-los en una taula, coordinar actuacions, administracions públiques que treballen en la promoció econòmica,
empresaris, associacions, tothom que tingui protagonisme en la promoció econòmica de la ciutat, sentar-nos en una taula, que és aquest Consell Econòmic Local, però que li podíem posar taula econòmica o com volguéssim, de dir, treballem tots junts, perquè no se'ns pot escapar ni un bri de força, ni un bri d'idea per tal de dinamitzar la nostra ciutat. Això és el que, evidentment, el que toca fer a les administracions, precisament de posar tota la gent en fila per tal que tothom remi en la mateixa direcció. El de les tecnologies de la informació i la comunicació ja ho he dit, és el que ens pot fer competir amb empreses que estan a l'altra punta del món. Amb la visita del president Rajoy aquests dies a Andorra, signaven convenis, signaven canvis fiscals a Andorra. Això obre noves perspectives que les hem d'aprofitar i hem de saber com afecta i com podem complementar-nos en Andorra. Andorra, els nostres veïns, amb diferents prioritats, amb diferents posicionaments econòmics i turístics, però els nostres veïns que nosaltres n'hem de treure més profit. I en moments de canvi com ara, canvis fiscals i d'obertura, això és oportunitat. Els moments difícils són oportunitats de canvi, però els moments de canvis i d'obertures fiscals o de canvis dels nostres veïns també per nosaltres és una gran oportunitat. No la podem desaprofitar. En definitiva, que jo crec que al final és definir aquests sectors estratègics que ens fan diferent i entre tots veure com hi apostem. Quan hi hagi diners, n'hi hagi 2 o n'hi hagi 2.000, apostar per aquests. El turisme. Aquí sí que segurament que trobaríem un cert consens. Escolta, aquí no són les 3 coses, a part de multidestinació de la Seu, però hi ha 3 coses que ens fan diferents. 3 coses que ens fan diferents. Catedral, patrimoni de la humanitat. És d'aquelles coses que quan ho veus cada dia t'hi acostumes i no ho valores. Ens donin el patrimoni de la humanitat per la UNESCO o no ens el donin, no tenim cap altra alternativa que potenciar i donar valor afegit i vendre a la gent allò que ens fa diferents, allò que ens estimem i allò que és patrimoni cultural com la catedral. Per tant, nosaltres vam fer aquesta proposta, crec que era el 2010, no s'ha fet res, però escolta, és que no ens queda cap altre remei que valoritzar-ho. Ja ve gent de França, ve gent d'Andorra, ve gent de Barcelona, a veure la catedral, però no està prou promocionada. I llavors una altra, que és, per què ens coneixen també internacionalment a la Seu? Parc Olímpic del Segre, competicions internacionals, promoció del turisme actiu, rafting, BTT, totes les activitats lligades a l'entorn natural. Aprofitem-ho també. I lligat també aquest segon punt és, evidentment, els parcs naturals. No estem aprofitant. Nosaltres tenim natura, tenim patrimoni cultural, doncs aprofitem-ho. En el Parc Natural del Cadí-Moixeró tenim el Parc de l'Alt Pirineu, que és el parc més gran de Catalunya. I resulta que tenim l'oficina de turisme de la Rotonda d'Andorra, cruïlla de camins de diferents països, gent que va cap a Andorra, cap a França, que travessa el Pirineu, la tenim tancada. A més amb un estat d'abandonament. Quants milions de cotxes passen cada any per la Rotonda d'Andorra? I que el que hem de fer precisament és convidar-los a que entrin a la Seu, que a la Seu tenim coses que valen la pena. Això passa per aquí, ara va, promocionant els nostres parcs, promocionant la nostra catedral, promocionant les nostres competicions internacionals. Costa molt que una persona d'Argentina o de Xile digui, hòstia, a la Seu, em vaig a fer piragüisme, que hi ha un campionat del món, em vaig entrenar, o acompanyo el meu familiar, o surt a la televisió esportiva, mira, imatges de la Seu. Això costa molt, Hi ha ciutats que hi han invertit molts i molts diners i no ho han aconseguit. Per tant, ja ho tenim. Però llavors cal recursos i cal la coordinació, evidentment, de tots plegats. Patrimoni cultural, com la catedral és impossible promocionar la catedral sense un centre històric revitalitzat i que funcioni. Hem fet diverses propostes i algunes estan aquí, no les repetiré, de bonificacions de l'IBI, de dinamitzar, evidentment, d'omplir els solars que actualment estan buits. Tenim algun solar que fa una dècada que tenim buit. Llavors, quan dèiem d'omplir el solar, és molt important en urbanisme, això m'ho explicava un expert en urbanisme, les ciutats s'han d'omplir, han de ser ciutats compactes. Quan hi ha solars que s'enderroquen i no es construeixen, això genera pèrdua de veïns, pèrdua d'activitat comercial i, per tant, a part d'un tema d'imatge. I, per tant, no cal lamentar-se, el que cal és actuar. I tenir-ho clar, i veure com ho resolem.
perquè no és fàcil, evidentment, però es pot resoldre perfectament. La imatge que tenim a la nostra ciutat és molt important. Mireu, jo ho vaig a dir, ho vaig a dir. Els efectes de la revetlla del dia 31 de desembre, jo estava passejant el dia 3 amb una gent, amb uns amics, pel centre, i encara veiem restes, moltes restes en diferents carrers de la ciutat, de la festa del dia 31, 3 dies després. No pot ser, perquè una persona que ve costa tota una vida crear-se una reputació de ciutat, costa una imatge, un instant, una mala experiència, destruir-lo. Per tant, si una persona entra a la Seu i el primer que fa quan baixa del cotxe veu la Seu bruta, deixant de banda que els que vivim a la Seu volem, evidentment, que la nostra ciutat, que els nostres impostos serveixin perquè la Seu estigui neta. Que la Seu estigui neta. Quan una cosa es trenca, s'arregla. I quan el bus passa i no respecta la convivència dels veïns, doncs que s'actuï. Ja en parlarem llavors com ho fem, però que s'actuï. Per tant, això no pot ser, no només pel turisme, sinó per la qualitat dels plegats. La multidestinació, evidentment, depèn, hem d'anar a buscar molts tipus de turistes i per tant depèn de moltes coses i el turisme s'ha de cuidar molts temes. Tal com tenim la marca Pirineus, s'hi ha d'invertir més, està poc promocionat el Pirineu, però diu, ostres, dic, home, com a mínim hi ha la marca Pirineus, però la Seu què és? La Seu què és? Quan una persona de Madrid pensa en la Seu, què pensa? Som el portal d'Andorra, som el cor del Pirineu, som el paradís dels esports de natura. Per tant, també ens falta definir, concretar més, deixant de banda la multidestinació, que ha de ser el Pirineu turísticament. Això no podrem fer res, evidentment, si no tenim la integració tarifària, que vol dir transport públic assequible. Si les nostres carreteres, deixant de banda aquesta tímida obertura de l'aeroport, que si es fa bé, ens es pot situar al món també, però que de moment no hi ha activitat concretada, i és per un públic molt concret, on se situa el mapa. Les carreteres és bàsic, les carreteres, perquè no crec que arribi el tren en els propers anys, tal com està la situació econòmica, per tant, cal mantenir bé les carreteres. Hem insistit moltíssim i continuem fent 3 ponts amb la C14, com una carretera que s'arregla i que es queda a mitges. Per tant, cal acabar. No s'ha de fer 3 ponts, no s'ha de fer una carretera nova, s'ha d'acabar, que està inacabat. I l'eix pirinenc és bàsic, és bàsic. Qualsevol projecte de Pirineu, promocionar la marca Pirineus, els serveis públics, les estacions d'esquí, requereix, evidentment, que les carreteres estiguin bé i que l'eix pirinenc, que és el que travessa, funcioni. Aquí he posat 2 coses que a mi m'arriben al cor i que crec que ho hem de recuperar. Quan us deia de la personalitat de la Seu, jo crec que la Seu té personalitat, el Pirineu també. Cal recuperar el projecte de Pirineu. Aquesta imatge de que Catalunya no es pot entendre sense el Pirineu. No es pot entendre i per tant volem un Pirineu ben comunicat, amb vida, amb valor afegit, que la gent de Barcelona se sentin orgullosos de la gent que viu al Pirineu, de les empreses que hi ha al Pirineu, que per tant tothom cregui que el Pirineu s'administra des del Pirineu, amb la gent del Pirineu i que la gent no ha de marxar de casa seva per buscar-se la vida. Els meus fills no han de marxar de la Seu per guanyar-se la vida. Jo no vull marxar de la Seu per poder sentir-me realitzat. La gent gran no ha de marxar de la Seu per tenir els serveis bàsics necessaris, per tenir una qualitat i un envelliment digne. I això no està passant. I per tant això ho hem de recuperar. Ara, no només hem de recuperar el projecte de Pirineu, sinó que primer hem d'aturar també aquesta davallada de tants i tants funcionaris, de tants i tants serveis públics que estan desapareixent. Això és molt important, perquè les delegacions de la Generalitat del Pirineu volien semblar simples despatxos, però volia dir que la Generalitat s'organitzava des del Pirineu. Des del Pirineu, organització pròpia, territori viu, territori actiu, i això passa perquè quan es parla del Pirineu es compti amb unes estructures i no ens haguem de desplaçar 150 quilòmetres per anar a explicar segons quins temes o a Lleida o a Barcelona. La sala de control dels Mossos, jo conec molta gent, 30 Mossos d'Esquadra només amb la sala de control que la passem a Barcelona, a Lleida, disculpeu, a Lleida, 30 Mossos menys a la Seu. No pot ser. No només per una idea de com s'ha d'estructurar el país,
sinó també per un impacte econòmic terrible en les nòmines i en el consum intern, o evidentment el laboratori de salut animal. Apostem sector agroalimentari i tanquem el laboratori de salut animal. No pot ser. I segur que me'n deixo d'altres. I llavors, la capitalitat de la seu. Això és un tema molt controvertit, però la capitalitat no es predica, sinó que es practica. Volem recuperar la capitalitat cultural, capitalitat econòmica, capitalitat emprenedora, capitalitat dels nostres joves que aquí troben, evidentment, el seu lloc per crear un futur, capitalitat mediambiental. I, per tant, això es practica amb accions concretes i la seu, com us deia abans, té aquesta responsabilitat de recuperar precisament aquest pols. I jo, permeteu-me que sigui potser excessivament, tinc una sobrecàrrega de responsabilitat en aquest sentit. És que la Seu som el lloc de la ciutat més poblada del Pirineu i per tant crec que aquest deteriorament de les condicions de vida del Pirineu, o nosaltres passem al davant, o nosaltres marquem el ritme i busquem llavors les complicitats, però em dóna la sensació que si no ho fem uns pels altres, igual el Pirineu es anirà desdibuixant, anirà perdent serveis, anirà perdent població i al final ja sabeu allò que diuen, si el vot està baix, per què pujar aquí dalt? En definitiva, jo ja acabo, i abans de passar la intervenció a la gent, i m'agradaria que féssim una mica de debat, perquè al final hem vingut a fer-ho, perdoneu que m'hagi allargat més compte, sí que m'agradaria dir-vos que, escolteu, rebobinant, no és el projecte de l'Òscar, no és el projecte d'un partit, nosaltres, la gent ens està demanant, ostres, per què no aparqueu partits, per què no aparqueu escoltits més de l'esquerra, més de Progrés o més d'aquí, més d'allà, ostres, no podem fer un projecte molt local de la Seu per recuperar aquesta autoestima, aquesta il·lusió col·lectiva, ostres, que ha de tenir la Seu i que ha de tenir el Pirineu. El Pirineu no hi entén, no farem política nacional des del Pirineu, perquè aquí estem parlant de temes d'oportunitats molt bàsiques, de serveis públics essencials, de poder viure amb dignitat. A Barcelona estan en crisi, evidentment, però no passa en aquesta fase. I us dic una altra cosa, estem parlant de com sortirem de la crisi. Vosaltres us penseu de veritat, quan comenci a venir la inversió a Barcelona, al Port de Tarragona, a Girona, a les Terres de l'Ebre, vosaltres realment creieu que el Pirineu també tornarà a la inversió pública i privada? Aquí hi ha un canvi de model. Aquí hi haurà una atomització de la gent i de la inversió a Barcelona i l'arc mediterrani. I per tant cal lluitar contra això. I a mi de petit sempre m'han ensenyat que, escolta, que no hi ha res regalat, que les coses te les has de treballar i les has de lluitar. I per tant hem de tenir molt clar qui som, on som, quines són les dificultats i a partir d'aquí treballar per generar precisament, per canviar aquests problemes, aquestes dificultats, transformar-les en oportunitats i en aquest canvi que necessitem. Qui ho ha de fer? Ho hem de fer entre tots. Jo us poso aquesta eina a disposició. Compromís per la Seu, plataforma ciutadana, construir-ho entre tots, de canvi, un nou projecte, unes noves persones i que sumi sensibilitats diferents. Si vosaltres creieu que aquesta eina us agrada, us sentiu identificats, doncs anem-nos trobant, anem-ne parlant i empenyeu en aquesta línia. Nosaltres estem convençuts que no podíem seguir sense presentar aquesta proposta i sense convocar-vos avui aquí. Per tant, com diu aquesta última diapositiva, tots som necessaris, compto amb vosaltres, disculpeu si m'he allargat gaire i evidentment moltes gràcies i us escoltarem amb atenció. Merci. Si us sembla bé, aneu aixecant les mans i anem fent torn d'intervencions. Us agrairia allò que no us allarguéssiu, podeu fer reflexió, però que no us allarguéssiu més del compte perquè puguem tenir temps de parlar tots, d'acord? Bona tarda. M'ho referit a Andorra, com a andorrà. Me retreu que em donen feina.
A Andorra no es pot donar feina actualment, senyors, perquè tenim 1.000 persones parades per això. Quan nosaltres hem necessitat una línia de molt alta tensió, molts pobles han firmat en contra. Quan vosaltres heu tingut aquí un incendi ben prop, aquí les antenes, els bombers han donat totes les forces de seguretat que són necessàries us han ajudat. Després de que voleu tindre més turisme, vosaltres mateix el rebutgeu, perquè teniu un equip a l'Ajuntament que no pensa. Només pensa en posar sancions. Sancions il·legals, completament, perquè aquesta companyia que teniu contractada és il·legal. Una sanció posada per qualsevol gent és il·legal. No et portaran mai al jutjat, perquè per portar a denunciar al jutjat té que ser una persona jurada. És a dir, no confonem la policia municipal amb agents que els estan explotant. És més, hi ha sentències del Tribunal Suprem de Catalunya que anulen totes aquestes sancions. Jo la Seu l'estimo, visco i la respecto, però ho repetisco. Els andorrans vos teniu tanta mania que vos foteu al carrer. Sancions, a més, en una altra perspectiva, completament il·legal i fora de Constitució. Que per treure una multa tens que posar 15 euros, a les 3 de la matinada d'aquí té 15 euros a la butxaca, soltos, d'un en un, si t'has oblidat la teva taxa de crèdit. Esteu fent una labor dins de l'Ajuntament que crec que necessiteu una mica de serveis. Perquè aquí a la Seu, si es fes una cosa, o sigui, una càmera per poder comprar a l'engròs tot, tant carburants, que és el que més falta fa. Aquí no poseu a cap butlletí oficial de la província que es necessita, per exemple, com heu dit vos, 1.500.000, si no recordo mal, milions per posar llum aquí a Valira. Heu fet alguna demanda a companyies com Endesa i altres demanant pressupost de tot això, perquè això que diu és un robo. I si no, en vez del biomassa, que només fotem que boscos, per què no feu com fem a Andorra? I fan els Balears en els puestos. Feu senzillament un fort crematori de basures. Nosaltres a Andorra estem important, a part de la basura, que fem 3 camions diaris i donem un 25% de servei. I així va la cosa. En fi, no vull estendre més, però crec que falta a l'Ajuntament molta gent que vulgui tirar endavant, demanar pressupostos per tot. L'asfalt que s'ha fet està impecable, però els pas de vianants fa pena. No fa un any que estan fets. No podem que s'aguanti un tant per cent per pagar, perquè el que han fet és una xapussa i ja no es veuen. Agraït i perdoneu. Sí, qui més? Bona tarda. Jo volia saber que si Compromís per la Seu vol esdevindre en un partit polític o una plataforma que se presenti a les properes eleccions o en què queda. Més? Òscar, jo et volia agrair el reconeixement que has fet a les ONGs d'aquesta ciutat, Càritas, Creu Roja, la Seu Solidària. La veritat és que són molts voluntaris que estan treballant moltíssim
M'ha agradat el teu reconeixement, tot i que els voluntaris no el demanen ni el necessiten, perquè són persones que ho fan per millorar, per ajudar i ho fan altruistament, però és d'agrair. Però sobretot el que dona gust de sentir per primera vegada és que se'ns té en compte i que se'ns pot utilitzar per ser útils i compartir amb l'administració, millorar la situació de tantes famílies. Això ho dic perquè tenim projectes en marxa molt necessaris i puc posar algun exemple. Ara han sigut les festes de Nadal i des de l'administració no s'ha pensat que hi ha una sèrie de nens que no tindran un àpat equilibrat com el que tenen a l'escola els nens becats. I això les ONGs hem cobert aquesta necessitat. Quants nens de la Seu haurien començat l'escola sense llibres, ni motxilla, ni material si no hagués estat per les ONGs? I projectes com aquests no em vull extendre, en tenim uns quants per cobrir aquest buit que des de l'administració ara mateix, des de l'Ajuntament de la Seu, no s'està cobrint i quan anem a demanar ens diuen no hi ha diners. Però és que hi ha una cosa pitjor. Fa anys que demanem que existeixi la taula del tercer sector, un espai on puguem compartir amb l'administració aquests projectes i se'ns ha dit fins i tot per escrit que no cal. Per tant, agrair-te el reconeixement, esperança de que algun dia això pugui canviar i puguem treballar plegats per una Seu amb una igualtat d'oportunitats i també agrair-te que en un moment tan difícil estiguis aquí, al davant, lluitant per una Seu més justa. Gràcies. Hola, bona nit. A veure, ens has parlat de la voluntat de reobrir la llar d'infants de Grandalla. Tots estem molt d'acord amb la importància que té aquesta etapa de l'educació infantil. Jo voldria demanar, actualment tots sabeu que aquest espai l'ocupa l'Escola de Formació d'Adults, el Centre de Formació d'Adults. Jo voldria saber quina idea tens, quina sortida ens donaria al Centre de Formació d'Adults. Gràcies. Aneu pensant en respostes, així ja amb les preguntes i jo així ja vaig contestant. Andorra, la Seu, Andorra, escolta, no s'entén la Seu sense Andorra, no s'entén Andorra sense la Seu. Tots tenim aquí família, amics, coneguts, per tant, el que Andorra ha d'anar bé i és la manera que la Seu li vagi bé. Però, si es fa una línia d'alta tensió, s'ha de fer bé, s'ha de fer bé, s'ha de fer bé. Per tant, nosaltres creiem que hi ha d'haver una bona connexió, una connexió elèctrica, una bona xarxa de connexió elèctrica, però s'ha de fer bé. I no pot ser que es faci el més barat possible, perjudicant els interessos i l'entorn de casa nostra. Per tant, en tot cas, En tot cas, és allò de dir, tan important és si els projectes es fan o es fan, sinó com es fan. Per tant, la resta de temes es comenten molts temes, però en tot cas, col·laboració, cooperació, coordinació, perquè no tenim, són els nostres veïns, són els nostres amics, en depenem també econòmicament, molta gent està treballant allà, per tant, ells tenen les seves prioritats i ho he dit, nosaltres tenim les nostres i ho he dit, no volem el model andorrà, però sí que volem coordinació, col·laboració i evidentment nosaltres en depenem i molt. Dilluns signa, precisament l'associació d'hostaleria signa un conveni amb hostalers d'Andorra precisament per millorar la col·laboració. Què és Compromís per la Seu, la plataforma? Escolta, ho he dit, participació ciutadana, que la gent participi, que se senti que hi ha un fòrum de debat. Partits al marge, o partits que li donen suport, i entre tots, no us ho dic jo, per tant Marta també contesta una part del que em dius tu. Nosaltres no ho donem tot fet, perquè llavors ens diríeu, veniu aquí a donar-nos la lliçó i ja està tot fet. Home, havíem de presentar una mica de contingut, però també us diem que ho anirem decidint entre tots, i llavors per les més també contestaré, però també us
una plataforma de participació en la qual la gent que vulgui, sota diferents accessibilitats, però prioritzant la seu, vulgui sumar. Com ho concretarem exactament? Avui comencem i tindrem diferents apartats. Crec que tots els que esteu aquí teniu el telèfon, teniu el mail, teniu el Facebook, el Twitter. Per tant, escolta, ja ens posarem en contacte, ja anirem fent foros de debat. Ho anirem fent, ho anirem concretant i ho farem entre tots. La grandalla, Marta, clar, és allò de dir, jo em vaig enfadar molt el seu dia quan es va decidir perquè desvestíem un sant per vestir-ne un altre. I l'escola d'adults, que fa anys que reivindiqueu un espai prou ampli, suficient, per la gran feina que esteu fent, perquè teniu molta gent, i això és bo. Home, jo crec que aquest edifici tenim un complex educatiu i cultural al qual hi ha un espai molt important d'aquest edifici, està aquí, precisament en aquesta ala, que està buit i que precisament seria on millor estaria, amb més espai, perquè a més els espais, és una llar d'infants allà on esteu, no és una escola d'adults, hi ha molts espais que són molt petitets i que precisament segurament no estan preparats per fer escola d'adults sinó per fer la llar d'infants. I si la llar d'infants no fos necessària diríem, no cal, però la llar d'infants és necessària. Per tant, evidentment el que hem de fer precisament és tornar a vestir un sant per desvestir un altre, sinó buscar un espai definitiu per l'escola d'adults prou ampli i evidentment que no ha de costar molts temps perquè l'espai ja el tenim i evidentment que tingueu una ubicació idònia. I per últim, Carlota, ja ho sé que la gent que col·labora amb les entitats socials no vol cap mena de reconeixement, però jo ho vull fer. Jo ho vull fer, perquè no té preu que en moments de dificultats hi hagi gent que gasti diners, hores, molts cops diners, precisament per ajudar els altres. Però de la mateixa manera que es diu això, sorniar i fer una feina al·lucinant, amb la gran recapta d'aliments, amb aliments per a la solidaritat, amb les ajudes a les famílies, amb els llibres i amb el seguiment també, perquè no només és un tema material. Les misèries no són només de diners, són de molts tipus i per tant cal una ajuda continuada i permanent. Van fer una feina molt important, imprescindible, però aquí cada un ha de saber quina és la seva responsabilitat i l'administració pública no s'ho pot descomptar, i més quan sobren diners. Hi havia, has comentat molts temes, el tema dels llibres, el tema dels àpats. Fa poc es va aprovar una proposta que encara no s'ha fet res i s'hagués esperat per garantir precisament que cap infant a les escoles no tingui la beca menjador que es necessita. És que hi ha tanta feina a fer i es poden fer tantes coses. Escolteu, que a la Seu tots ens coneixem. Que a la Seu tots ens coneixem. Quan una família té problemes, la coneixen, és molt més fàcil empatitzar. Ja saps aviam si aquella persona té un problema puntual o si el problema és de l'home, la dona, el marit, el fill, i coneixen el seu entorn, i això ha de ser un avantatge. Pot ser una oportunitat o pot ser un inconvenient. Jo crec que és una oportunitat, conèixer, tots ens coneixem, i per tant és molt més fàcil actuar. La coordinació amb les forces de seguretat quan hi ha un problema, la coordinació amb l'hospital, la coordinació amb pediatria, la coordinació amb les entitats socials, la coordinació amb l'Ajuntament amb serveis socials. Amb quin objectiu? Ajudar a la persona quan està passant molt malament i reinserir-lo a la societat, que se senti valoritzada, que se senti que té un rol a la Seu, perquè si no, escolta, si la Seu s'empobreix, hi ha conflictivitat, al final, escolta, que les botigues tampoc acaben venent, perquè la gent no busca feina, la gent no té diners, la gent no gasta i per tant no creixem, no només emocionalment, sinó que no creixem tampoc econòmicament ni a nivell de llocs de treball. Al final, és que no tenim altre remei que entendre'ns amb allò, que ajudar la nostra gent, que molta gent posaríem les mans al foc per ells, són gent que tenen estudis i que estan passant en una situació, molts estudis com qualsevol altra situació, que mai s'haurien pensat que estaríem en una situació crítica. I jo no paro de veure gent que precisament em diu que no la tenen, que no el reben, que no troba ajudes, que se sent desemparat. Per tant, escolta, som un poble o no som un poble? És un poble, es demostra precisament allò, arrimando l'hombro. Què més? Carmen, ¿t'animes? No? Alguna cosa més? Sí, allà la Marta.
Hola, bona nit. Només recolzar la teva presentació, felicitar-te perquè m'ha agradat molt, a posar els punts sobre les is i la veritat és que em dona una mica d'esperança perquè vaig arribar aquí l'any 91 i vaig assistir a una poble, ciutat que despegava i tenia un projecte i era engrescador. I durant aquests pràcticament 25 anys he anat veient com progressivament es anava tornant una altra vegada a un poble i molt fora de lloc, diguéssim, mentre al voltant estaven posant-se les piles. Per tant, tornar a sentir amb una autoritat i una visió de la ciutat i de territori quins són els processos que estan passant, que és bastant senzill, vull dir que et felicito, però al mateix temps és la teva feina i la que tenim els que ens dediquem al territori, no? I les dades que has donat a mi fa anys que se'm passen pel davant, saps? I per fi sento que algú que li preocupa i que té una responsabilitat en la gestió de la ciutat ho fa públic. Gràcies. Si us sembla, contesto la Marta i llavors ja tancaríem l'acte. Marta, aquí en aquesta sala hi ha alguns que no han pogut venir i que tant de bo, perquè a vegades també la gent també té reticències, l'Òscar, no sé què, serà molt allò d'una part, no sé què, per tant, escolta, és el que també hem d'anar vencent. Escolta, aquí no es tracta d'estar en contra de ningú, si es tracta, a vegades és sí, posar els punts sobre les is, com dius, però dius, això ho hauríem de fer millor i hem de buscar l'excel·lència. Buscant l'excel·lència tindrem dificultats. Si no busquem l'excel·lència, segur que no tenim futur. Com et deia, molta gent dels que esteu aquí, que us estimo molt, us aprecio molt, perquè teniu grans idees, perquè teniu molt caràcter emprenedor pirinenc, i creieu que, escolta, que la Seu i el Pirineu s'ho val per continuar treballant, doncs m'heu dit això, ostres, cal fer alguna cosa, les dades no són bones, posant-les sobre la taula, les dades passen pel davant. Home, la nostra responsabilitat, i aquí és on et corregeixo, no és la meva responsabilitat, no t'equivoquis, és la de tots, és la de tots els que esteu aquí. Jo sol no faré res, ni davant, ni darrere, ni enlloc, i no vull fer res. A mi sempre m'han mogut el caràcter i la personalitat de la Seu, com m'ha agradat que ho deies, el 91, en una altra època, en unes altres condicions, segurament poc extrapolables al que passa ara. Però escolta, il·lusió, projecte, endavant, som-hi tots. Qui passa al davant? Si és igual. Quant val ser protagonista de la teva vida, del teu territori, i que et cridin a participar i que vegis que es materialitzen aquelles inquietuds que tens? Quant val això? No té preu. No té preu. Per molt que tots anem cansats, que tenim la nostra vida, tenim els nostres fills, tenim la nostra gent, però us diré una altra cosa. Quin és el cost, el peatge que hem de pagar si no ho fem? Diana i Sílvia? Clar, és que s'han de fer bé les coses. I no només és projecte i idees, és canviar la manera d'actuar. Servidors del poble, de la gent, i per tant, nou projecte, noves idees, sumar sensibilitats. Som capaços de sumar sensibilitats diferents? O sempre ens mirem tots al malic i diem, no, és que jo això ho veig una mica diferent i per tant no et veig diferent de tu, veig no sé quan. Clar, som moltes repúbliques bananeres i a vegades el que ens toca, tenim tots raó i precisament tenim personalitat, el que ens toca precisament és trobar allò que ens uneix. Jo crec que el que ens uneix és la Seu. Ens uneix la Seu, sí o no? Doncs som-hi. Ara, jo no et fico la vareta màgica. I de la mateixa manera que diu, no, però aquest parla i llavors dirà que tots els seguim, que ell és el Messies. No, jo no soc cap Messies. Escolta, jo soc una persona que ningú m'ha arreglat res, i estic aquí perquè crec que tinc la responsabilitat pública de presentar això, perquè és el que la gent em demana. Per mi era molt fàcil, seguim com estem i endavant, i que passi el que passi. No. Compromís per la Seu, plataforma ciutadana, que la gent digui quin futur volem i que la gent digui com ho hem de concretar.
I sobretot, no feu d'espectadors, sigueu protagonistes. Jo no faré d'espectador, seré protagonista. Faig això, protagonista vull dir, d'un projecte col·lectiu. Més o menys. Per tant, escolteu, si us sembla bé, doncs, si hi ha alguna altra intervenció, i si no hi ha, llavors ja ho tancaríem aquí. Jo crec que ara es veurà bo que la majoria dels que poguéssiu anéssiu a l'acte de la seu solidària, que es fa a 2:15, i que per tant que segur que es parla sobre Bòsnia i que segur que serà molt interessant. Res més, escolteu, agrair-vos profundament que estigueu avui aquí, un dia que fa tan fred, no us he desitjat bon any, que fa tan fred, just acabant les vacances, que estigueu aquí per escoltar-nos. Estem a la vostra disposició, això comença, us anirem cridant, jo us agrairia que feu l'esforç, que tragueu la il·lusió, que intentem buscar entre tots què li fa falta a la seu i sobretot, que iniciem això, una alternativa de canvi, d'il·lusió pel nostre futur. Jo crec que s'ho val i el 2015, 16, 17, el 2020, el 2030, els nostres fills i nosaltres mateixos ens recordarem que en un moment determinat vam dir que les coses havien de canviar. Jo crec que ha arribat el moment que les coses canvien. Moltes gràcies i bon cap de setmana a tothom.